aventura d'Astèrix. Astèrix el Gal. L'any 50 abans de Jesucrist, després d'una llarga lluita, els gals van ser vençuts pels romans. Caps, com ara Vercingetòrix, van haver de llançar les armes als peus de Cèsar. Tota la Gàl·lia ha estat ocupada. Tota? No. Hi ha una comarca que resisteix victoriosament l'invasor. Una petita comarca voltada de campaments romans fortificats. I en aquest poblet serà precisament on coneixerem el guerrer Astèrix. Mittel, justament ara se'n va practicar el seu esport predilecte, la caça. Que trigaràs gaire, Astèrix? Seré aquí a l'hora de dinar. Sento olor de romans per aquí a la vora. Oh, va, Victis. Però què s'empatolla, aquest? Us ho explicarem. Els romans havien perdut el llatí a Petit Bonum. Mentrestant, a la tenda de Caius Bonus, que estava molt enfeinat... Ave, Caius Bonus! Ha tornat la patrulla. Ave, Julius Pompilius. Me'n vaig a veure'ls. Per tots els déus, què us ha passat? Us ha atacat una força superior en nombre? Home, superior en nombre. Jo no diria en nombre. Ells eren un... I no pas més gran que això. Per Júpiter, hi ha d'haver un secret dins la força d'aquests gals. I doncs, Astèrix, hi ha res de nou? No res. Sí, he estabornit 4 romans. Ah, bé. Obèlix, que vols venir a dinar a casa? Vaig a dur aquest menir i vinc de seguida. Oh, nyam, nyam, senglar. Deuen treure foc pels queixals els romans. Segur que llançaran una altra ofensiva. I què? Mentre en Panoràmix ens faci la seva poció màgica, rai? I ara què hi penso? Avui me'n toca la ració. Me'n vaig a veure el druida. Vens, Obèlix? Però, home, si tot just acabo de començar l'entremès. Deu ser entremig de les fulles tallant vesca amb la seva falç d'or. Panoràmix! Ei, druida! Ai,
passa, Panoràmics? M'has espantat i m'he tallat amb la falç. Em sap greu, però és que avui em toca la ració de poció. Entesos. Anem cap a casa meva. Vet aquí el filtre que fa tornar invencible. La poció màgica que duplica les forces. Quina és la recepta de la poció? L'origen d'aquesta poció es perd en la nit dels temps. Només es transmet de boca de druida a orella de druida. L'única cosa que te'n puc dir és que hi ha vesc i llagosta. La llagosta no hi cal, però hi dona molt bon gust. Oh, que n'hi ha per mi. No, Obèlix, no, prou que ho saps. Vas caure a la marmita quan eres petit i els efectes de la poció són permanents en tu. I si anaves a comprovar els efectes estèrics? Ara hi corro! Xarrulla, druida, xarrulla! Pobres romans, els planyo de debò. Però i els romans? Quin un enduen de cap ara? Els gals no respecten el noble art de la guerra. Si s'hi posen 1 contra 4, no s'hi val. Ens fan fer un paper ben galdós. Hem de saber el secret de la seva força. Tens raó, Marcus Sacapus. Em fan falta voluntaris per anar a espiar que els gals. Davant la llau de voluntaris, recorrerem a les cadires musicals per triar l'espia. Per jugar a aquest vell joc romà, hi ha d'haver una cadira menys que no pas legionaris. I quan la música para... En Calígula Minus li ha tocat a ell. No hi aniré, que els gals. El Cèsar t'ho recompensarà. No hi aniré. Et faré penjar si no hi vols anar. Molt bé, ja hi aniré. Disfresseu-lo de gal. Mentrestant, els gals... Calleu! Ara ja fa massa temps que els romans no es belluguen i això em fa molt mala espina. Estigueu alerta i no us descuideu de prendre-us la poció. Visca Brera Cursis el nostre cap! Visca Brera Cursis! Visca! Cap! Què hi ha, Obèlix? No me'n volen donar de poció. És una injustícia. Em trobo una mica dèbil. Dèbil? Mare meva, asseguren tòrics al bar. Cantaré una cançó per donar ànims als guerrers. Bàrbars! No entenen el meu art. En Calígula Minus està llest Caius. Fem-hi una ullada. Encadeneu-lo! Et portarem a passejar a vora el poblet dels gals. Quan els gals et veuran, et vindran a alliberar. I així podràs entrar al poblet i segur que et confiaran el seu secret. Què en penses del meu pla? Doncs no en penso res.
No he entès res. Vinga, endueu-se'l! Caius bonus, el cas és que... Ai, a poc, que sóc un presoner fals. Sóc un romà de debò, sóc un romà de debò. Vigila, que em fas mal. Ai, vigila, ai. M'agradaria una bona baralla. Doncs ja t'ho pots treure del cap, Astèrix. Els romans s'han tornat prudents a força de rebre garrotades i calbots. Aturet! Què? Ve algú! Farem anar els músculs, amaguem-nos! Que ha de durar gaire això, encara, o què? Calla, Calígula Minus. Al capdavall seràs l'únic que no rebrà quan els gals se'ns tiraran al damunt. Goita! Romans amb un presoner gal. L'alliberarem! S'ha acabat el bròquil. I si els reanimàvem per tornar a començar? No, que es fa tard. Ja està salvat. Missió enllestida. Ara et traurem les cadenes. O ens faran falta eines, o un martell, o... Les eines som nosaltres. I tu qui ets? Sóc en Calíguli Mínix i visc a Lutècia. Si allà els romans estan en pau amb els gals. Sí, però es veu que amb el meu posat viu i intel·ligent jo feia fila d'espia. Els romans deuen tenir els ulls al clatell. L'heroic destacament, comandat per Marcus Secapus, torna al campament de Petit Bon. Ave, els gals han vingut, han vist i s'han endut l'espia Calígula Minus. Una gran victòria per mi. Almenys esperem que en Calígula Minus ens tornarà d'una peça. Val més que sí, perquè si no els seus trossos em sentiran. Alea, jacta est. Què dius? De seguida arribarem al poblet i aquí hi estarà segur. Només hi ha gals i prou. Ah, sí. Ei, l'Astèrix i l'Obèlix ja tornen. Porten alguna cosa. Et presentarem el nostre cap. On són els romans? Ui, romans! Ui, romans! Ja hi som. Benvingut, germà. Casa nostra és casa teva. Bon dia. Moltes gràcies. Cantaré una cançó de benvinguda. Ves a fer un tomb fins a l'hora de dinar. Molt bé. M'intriga saber amb quines eines treballen el metall.
veure, que no ve aquest menir. Ves, que el porto! Són forts de debò. Hi ha d'haver un secret, per força. Calígula, Obèlix! El dinar és a taula! Hi ha senglar! Senglar! Hi ha cap secret que us doni aquesta força sobrehumana? Sí, però no te'l puc dir. Menja, que se't refredarà el senglar? I per què no me'l pots explicar, aquest secret? Perquè és un secret, ves? No és just! Si entre gals no ens ho diem tot, on anirem a parar? Si jo fos fort com vosaltres, podria travessar les línies romanes i tornar-me'n a casa, a Lutècia. Què hem de fer? Doncs ens podríem menjar el seu senglar. Ai, la meva família deu estar neguitosa. Vine, anem a veure el druida. Panoràmics! Panoràmics! Què vols, Astèrix? Jo no res. El meu amic voldria saber el secret de la nostra força. Ni parlar-ne, ni pensaments. És que me n'haig de tornar a casa, a la feina. I de què fas, tu? Jo sóc guia. Faig visitar Lutècia de nit als bàrbars que venen a fer-hi turisme. No, no i no. Molt bé, entesos, ja me'n faig el càrrec. Miraré de tornar-me'n a casa de totes maneres. I si els romans em fan devorar pels lleons, entre queixalades diré... Tot per culpa de Panoràmics el druida! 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 Entesos, ja n'hi ha prou. Caligula-Mínix, torna! Caligula-Mínix, torna! Estic d'acord a ensenyar-te el meu secret i potser te'l deixaré tastar i tot. Què és un secret que es menja? Ves a avisar els altres, Astèrix. Poció! Hi ha poció per tothom! Poció per tothom! Poció! Poció! Poció per tothom! Poció! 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 Una mica d'aquesta poció et donarà la força necessària per tornar a Lutècia. Però els efectes et desapareixeran aviat. Té gust de crema de llegums. Sí, hi puc posar diversos gustos. Sopa de peix, truita de formatge, ara que en taronja. No sento cap efecte especial. Mira d'aixecar aquella pedra d'allà. No podria pas. Oh. Visca! Para, compte, que la poció no et fa invulnerable.
I ara? Què farem, ara? Ballar! Que comenci la festa! Atenció! Una passa a la dreta, una passa a l'esquerra. Els uns avancen, els altres reculen. Saludeu-vos, doneu-vos les mans. Estireu-vos el bigoti. Estireu-vos el bigoti. El bigoti! Què és aquest miracle? És un bigoti de posar i treure. Alotècia és l'última moda. Tu no ets cap gal, ets un espia romà! Agafeu-lo! No treu cap a res que l'empaiteu. S'acaba de veure la poció. Mentrestant, en Calígula Minus vola cap a Petit Bònum. Alto! Ave, Caius Bonus, tinc el secret de la força dels gals. És una poció màgica. On és aquesta poció? Aquí, aquí, aquí. Vine, Calígula Minus! Vull veure els efectes que produeix aquesta poció. Pega'ls! Pega'ls! Aquest ens ha de pagar! Per Júpiter, fa massa riure. Aquesta sí que és bona. Ah, sí? Llestos! Meravellós! Prodigiós! Llàstima que no tinguem la poció a les nostres mans per estudiar-ne els ingredients. Ja ho pots ben dir. Només cal que l'obrim com un conill. Proveu-ho, au! Vinga, proveu-ho! La idea no és del tot dolenta, però en Calígula Minus sembla que no hi vol col·laborar. Vejam qui gosa obrir-me de dalt a baix. I aquesta poció durant quant de temps fa efecte? Això sí que no ho sé pas. Aixeca aquesta pedra. Llestos! Perfecte! No et moguis. Quan aquesta pedra se't farà massa feixuga, vol dir que els efectes de la poció hauran desaparegut. I les hores passen lentament. I doncs, ja no et sents tan fort, oi? Doncs no. Si podia tenir la recepta d'aquesta poció, em podria arribar a convertir en Caius Cèsar. Me'n vaig a buscar una mica de vesca al bosc. Que vols que t'hi acompanyi? No, Astèrix. Queda't aquí per guardar el poblet. La teva força ve de la meva beguda, però la intel·ligència i l'astúcia són totes teves. A més, torno de seguida. Molt bé, com vulguis. Ai, deixeu-me anar, sopastres, colla de galifardeus! Traieu-me d'aquí, brètols!
Hem atrapat el druida Ocaius Bonus. Bona feina, Tullius Octopus. Com a recompensa tindràs un permís per anar a Roma a veure els jocs del circ. El circ! Aniré al circ! Aniré al circ! Aniré al circ! Druida, dona'm el teu secret. I un bé negre. Doncs tortureu-me'l. Feu venir el butxí. Estic segur que parlarà. Al cap de molta estona... Xerraràs? Xerra, tu. Això no s'hi val. Fa 2 hores que et torturem i a tu no et fa res. Les pessigolles em fan passar l'estona. Druida, si parles, et convertiré en un home ric i poderós. No. Tindràs sextercis. Sextercis a cabassos. No. Els poders màgics d'aquest druida són massa forts per mi. Oh, és caparrut i tossut com una banya de bou. Què et passa, Astèrix? Em veig neguitós. El druida se n'ha anat a collir vesc i encara no ha tornat. Me'n vaig a buscar-lo. Ves alerta, que fa molt que no has begut poció. Això, rai, em refio de la meva astúcia. Panoràmics! Ei, druida! Druida! Panoràmics! Druida! Druida, panoràmics! Sóc un pobre venedor, porto bous del boi millor. No sé pas què haig de fer, si no els venc no cobraré. I si trobo un comprador, tot plegat serà pitjor, perquè a casa vull tornar, sense bous no hi puc anar. Aquest carro és molt pesat i jo mai l'he arrossegat. No sé com me'n sortiré, ni si a casa arribaré. Sí, m'haig de vendre els bous, me'n donaran uns bons sous. Carro i jo sols quedarem, no sé com ens ho farem. No t'hi amoïnis, amic meu, canvia d'ofici. Què dius? Fes-te venedor de carros. Què? Ven-te el carro i torna-te'n a casa amb els bous. Quina bona pensada! Una idea prodigiosa. Soc de carros venedor, el que duc és el millor. Prou, para el carro. Què? Escolta'm, no has vist pas passar un druida que collia vesc? No, he vist passar un druida, però aquest anava dins una xarxa que uns legionaris duien a Petit Bono. Com? Vinga, porta'm a Petit Bono. Si no em ve pas de camí. Allà hi ha el mercat de carros més gran de la regió i ara és la temporada del carro d'ocasió. Quina sort d'haver-te trobat. Oh, goita, ja arribem a Petit Bono. I ara, per què t'amagues? Per fer una broma als meus amics romans. Molt rebé, m'encanten les bromes. Aquest sòmines encara ho engegarà tot a rodar.
Alto! Què hi portes dins el carro, marxant? No res. Per Júpiter! Que en rifes de mi? No. Què passa, Gracchus Sextilius? Aquest marxant es riu de mi, Claudius Quintilius. Deixa'l entrar, que ja el conec i és inofensiu. Aquest babau ha estat a punt d'esgarrar-ho tot. Ja som al campament. Què faràs ara, la broma? No, que ara es fa fosc. Demà al matí serà més divertit. Molt bé. Bona nit. I ara a buscar el druida. Vejam cap allà. Estira't i menja. Oh, Marcus Secapus, el meu fidel segon. Hem de parlar. Gràcies, oh Caius Bonus. Hem d'aconseguir la recepta de la poció del druida costi el que costi. Si la tenim, serem invencibles. Anirem a Roma i ocuparem el lloc del Cèsar. D'en Juli Cèsar? Exactament, d'en Juli. I nosaltres dos formarem un triumvirat. Ara em fas falta, però en acabat el formaré tot sol, el triumvirat. Faré que se'l mengin els lleons a Roma. El Cèsar seré jo. Jo tot sol. Tot plegat és ben interessant, però no em diuen és en panoràmics. Deu ser en aquesta tenda tan ben vigilada. Que em permeten, vinc a alliberar en panoràmics. És amic meu. Gràcies. No el deixis sortir, que és un dels gals invencibles. Me'n vaig a buscar reforços. Ha fallat. Astèrix, què hi fas aquí? Com anem? Això que has fet és una bogeria. Mira que venir-te a ficar a la gola del llop. Auxili, auxili! Aquesta gent no hi pot fer res contra els meus poders màgics. Justament. Ara ens divertirem a la seva esquena. Se m'han acudit 4 coses. Centurió, centurió! Centurió, centurió! Caius Bonus. Què hi ha ara? Hem capturat a un gal a la tenda on hi ha el druida, però necessitem reforços per evitar que el presoner s'escapi. Per Júpiter, doneu l'alarma!
Rendeix-te, Gal! Si no, donaré ordre als meus valents de passar a l'atac. Què? Es rendeix o no? Em neguiteja esperar-me. Atenció! Guaiteu-lo! Llenço la meva arma als teus peus, centurió, com ho va fer el nostre cap Vercingetòrix davant del Cèsar. I doncs, em rendeixo, feu alguna cosa, no puc perdre el temps. Vinga, agafeu-lo o us faré devorar el circ pels lleons. El circ? Pels lleons? Ai, que ho ha dit. Aquest rebombori. Hi ha un gal que ha entrat al campament. Això no s'hi val. No s'espera que em despertés per fer la broma. Això no està gens bé. Gens ni mica. No, senyor. No has volgut parlar, druida. Però demà, sota la tortura, el teu amic potser serà més garlaire. Se'm farà creus com puc arribar a xerrar. Xerraré com no ha xerrat mai ningú. Silenci, que ve algú. Encallos bonos us demana, gals. Tu, saps el secret de la poció màgica? Jo? No. Per darrera vegada, druida, dona'm la recepta o faré torturar el teu amic. No em fas gens de por. Tinc confiança en el valor del meu amic Astèrix. Ja ho veurem. Feu lligar el gal en aquesta taula, que vingui el botxí de seguida. Ja vinc, ja sóc aquí. Sempre a punt. Oh, pietat, pietat, no puc més, prou, pietat, no puc més, em dono. Per amor de totat, dispareu! No puc suportar ni un minut més aquests crits! Ho mira tot! Atura't, botxí! Però si encara no he començat. Oh, pietat, pietat, pietat! Au, vinga, druida, dona'ns la recepta o el teu amic ha begut oli. Molt bé, faré la poció al teu davant. Però em calen diversos ingredients que només es troben al bosc. Sí que són tous, aquests gals. Tindràs tot el que voldràs. Escorteu el druida. Jo em quedo l'altre gal com hostatge.
em fa falta fresc, herbes, arrels i flors silvestres. El druida ja ha tornat. I demana una marmita. Doncs doneu-n'hi una. Un polsim de sal, un pensament de pebre. Remenem-ho bé. Sí, de pressa, més de pressa. Ara que me'n recordo, em falta una cosa molt important. Què? Maduixes. Maduixes? En aquesta època? Evidentment no és pas gens fàcil de trobar-ne. Podem esperar que en sigui la temporada. No. Afanyeu-vos, envieu missatgers. Necessito maduixes. Moltes maduixes. Un munt de maduixes. Mare meva, tens cada acudit, Astèrix. La teva idea d'enviar-los a pasturar no està malament. Així fem vacances pagades pel Cèsar. Els missatgers fa una colla de dies que se'n van anar i encara no n'ha tornat cap. Els missatgers ja han tornat. Oh, caios bonos. Ja era hora. Ave, caios bonos! Ave, canalla. Què, dueu les maduixes? No hi ha maduixes. Hem buscat per tot arreu. Encara falten Tullius Octopus. Ja sóc aquí, caios bonos. He trobat maduixes, caios bonos. Les he comprades a preu d'or a un mercader grec que m'he trobat pel camí. Dóna-me-les. Com a recompensa, tindràs un permís per anar a Roma a veure els Jocs del Circ. Aquesta vegada de debò. Aniré al circ! Druida, aquí tens les maduixes que em demanaves i que et fan falta per la poció màgica. Què hi dius, Astèrix? No fan gaire bona cara. Són gustoses. Ben mirat, n'hi havia per llepar-se els dits? Sí, són just aquestes les que em convenen. Ja me'n podeu anar a buscar més. M'està començant a pujar la mosca al nas. No és just. Vinga, calma't. Va, que et prepararé la poció. Les coses passen més bé si tenen bon gust. També la podem fer sense maduixes. Llàstima que així no serà tan bona, però vaja. És que les maduixes hi donen un regustet molt bo. Ja està a punt. Només l'hem de servir calentona. Porta aquí. Per Júpiter, qui em demostra que aquesta sopa no és cap verí? Per tu, Tatis. Si has d'estar més tranquil, ja la tastaré jo. No! Si aquesta recepta fos la de debò, duplicaries les teves forces i fores invencible. Necessito un voluntari. No em sentiu? He dit que em feia falta un voluntari. Oh, caios bonos, més que no pas arriscar la vida d'un legionari, ens caldria un ésser inofensiu que ens servís per fer l'experiment. Tens raó. Tu! Vine! Qui? Jo? Sí, tu, vine cap aquí. Tot va bé? No va gens bé. M'havien dit que aquí em podria vendre el carro, però no me'l vol comprar ningú. Ningú. I tota la culpa la té aquest.
No l'he entesa gaire bé, aquesta història, però per consolar-te té tasta aquest beuratge. No, gràcies, tinc tard. Tasta'l! Mireu d'aquesta manera, que potser no havíeu vist mai un venedor de carros bevent escudella? Ara que has begut aquesta poció, ets l'home més fort del món? Jo? És una broma. És un bromista. Ara ho veurem, això. Pega algú d'aquells. Si no m'he barallat amb ningú. Un voluntari per rebre un cop de puny. M'agradaria una mica més d'entusiasme quan demano un voluntari. Jo sóc un voluntari. Tu? Molt ben pensat. Pega. Au, va, pega-li. Clava-li un mastegot. Què, li pegues o no? Oh! És prodigiós! És fantàstic! T'ha fet mal? Em pensava que el cel em queia al cap. Bé, si ja no haig de fer res més, me'n vaig. Sóc un pobre venedor, porto bous del bo i millor, vaig cantant per tot arreu, sóc feliç, oi que ho veieu? Un comprador trobaré, els bous li encolomaré, amb tot l'or que n'obtindré, a casona tornaré. Tot i que no sóc sapat, ni alt ni gros ni ben plantat, m'he begut una poció que m'ha fet fort de debò. I com que sóc tan forçut, quan els bous m'hauré venut, jo el carro estiraré i a casona em plantaré. Aquesta poció segur que té algun poder màgic. Endavant! Tothom pot beure de l'olla! La ruta cap a Roma és oberta, oh Marcus Sagapus. El Cèsar té els dies comptats. Tu, druida, dona'm la recepta d'aquesta poció que has fet. En acabat ens desempallegarem d'aquests gals i els donarem una bona lliçó. Els la donarem. Provem aquesta nova força. És massa gros. Ho provaré amb aquella pedra. Massa grossa. Potser aquesta? Aquesta. Sóc un colós. Oh, quin prodigi! Caius bonus! No és pas cap prodigi aixecar aquest pedrot. Tens raó. M'heu enganyat, porcs! Aquesta poció no és màgica! I tant que ho és! Oh, caius bonus! I si els donàvem una lliçó, aquests gals? Et podries afaitar abans de presentar-te al meu davant. Un bon legionari ha de ser net i polit.
Potser sí, però un bon centurió hauria de predicar amb l'exemple. I ara? Però què ens passa, eh? Mira! Què és aquest prodigi, druida? És una vella recepta de loció capilar extraordinàriament forta. Les vostres barbes i els vostres cabells creixeran sense parar i molt de pressa. Us mataré a tots dos! Doneu-me l'antídot, vinga! Si ens mates, no et podrem fer l'antídot. A més, estem una mica cansats. Ens n'anem cap a la tenda a descansar. Espereu-vos! Espereu-vos! Què t'ha passat, Caius Bonus? Que m'he trepitjat la barba, tros d'ase! Aquests gals em tenen a les seves mans, han guanyat la partida i hauré de pactar. $3.450. Què dius? Hem inventat un joc nou. Cada vegada que veiem un barbut, comptem 15 punts. Qui tindrà més punts guanyarà. T'has ben rifat de mi, Gal, però hem de fer un pacte. Parlem sense arrencar-nos els cabells. No vull que se'n parli més de cabells. Si t'ho agafes per la punta dels cabells... No, no te'n vagis. D'acord, però no em trobis pèls en tot. Tot això és molt pelut. Parla, que t'escoltem. Prou! Em confesso vençut. Doneu-me l'antídot i us donaré la llibertat. Demà m'afaitaràs. No treballo, jo. Et faré sortir cabells blancs. I jo no tinc pèls a la llengua, tampoc. Ara sí que t'hem tret de polleguera. D'acord, t'ajudaré. Però hauré d'anar a buscar-ne els ingredients al bosc. T'hi acompanyarà una escorta. Per què ho has acceptat? Aquests centurions val mal. Perquè els efectes d'aquesta loció capilar no duren gaire i demà ja hauran desaparegut. Hem de pensar a tocar el dos d'aquí. Tan bon punt m'hauré alliberat d'aquestes excentricitats capilars, em carregaré aquests dos gals. Serà una satisfacció moral per mi. Us acompanyarem al bosc a buscar els ingredients de l'antídot. Se m'ha acudit una altra cosa. Trobo que estem farcits d'idees. Ui, no em trepitges la barba, sents? Si no l'arrosseguessis no et passaria. Afanyeu-vos, que ens creixen les barbes. Em fa l'efecte que ja tenim tot el que ens cal. Ja tornem a ser aquí. Perfecte, aneu per feina. Buf, ara podré descansar. Fa més de 3 hores que faig barbes. On vas? Vull veure com prepareu l'antídot. I pensar-hi, ets massa impacient. Vigileu aquesta tenda, que no s'escapin!
llestos. Això rutlla. Mira, Astèrix, a la marmita petita hi he preparat poció màgica perquè ens faran falta els teus músculs per tocar el dos. A la marmita grossa hi he fet l'antídot. Aigua, un os ben gros, verduretes i sal. Com que l'haurem de tastar davant dels romans tant per tant que tingui bon gust. La poció màgica ja està llesta. Pren-te'n uns quants glops. Ara ja pots cridar els altres. La sopa és a taula! Porteu la marmita cap aquí. Ja venim, ja venim. Primer tasta-la tu. Que és bona. Molt, però m'hi falta una mica de pa fregit. Ara us toca a vosaltres de veure'n. I em voleu dir qui em demostra que aquesta poció impedeix el creixement dels cabells? Ets molt viu, Romà. Mira'm el bigoti i veuràs com ja no creix. Per Júpiter! És veritat! A veure, s'ha dit! Mira que són golafres. Quina sopa més plena de pèls, Es fa angúnia. I ara ho veureu. Agafeu-los de seguida. Amb molt de gust. T'agafo per la barbeta. Vols deixar-me anar? Deixa'm anar. Vinga, Astèrix, anem-se'n abans no es refacin. Ara que em començava a divertir. Enrere! Va de retro! Romans! Oh! Munts de romans! I allà n'hi ha més! I allà han envoltat el campament. Vet aquí uns reforços que arriben en bon moment. Això s'esguerra. Aquesta vegada, gals, us farem forquillar. Oh, callos bonos, t'esperen urgentment a la tenda. Urgentment? Urgentment. Qui gosa deixar-se-la cap aquí? Dóna al Cèsar el que és del Cèsar. Juli Cèsar. Justa. He vingut per veure com t'anava amb els teus gals irreductibles. Què vol dir aquest enrenou dins el campament que ha impedit la guarnició de rebre'm amb els honors que em pertoquen? És que ara t'ho explicaré. Precisament estàvem lluitant contra aquests gals. Contra els gals? Quants gals? 2. Per Cleopatra! Ensenyeu-me aquest parell capaç de fer anar de corcoll tota una guarnició dels meus legionaris. Ah, goita! Vet aquí els terribles gals. Expliqueu-me què passa. En Caius
Caius Bonus frisava per tenir la recepta de la poció màgica que l'hauria fet tornar invencible i li hauria obert el camí cap al tron imperial. Ves per on? Jo t'ho puc explicar tot. No cal pas. Vés d'afaitar. I en acabat t'aniràs amb els teus homes cap a la Mongòlia interior. Es veu que els bàrbars ens fan la guitza per allà. Jo no en tinc cap culpa. I a vosaltres dos, a canvi del bon servei que m'acabeu de fer, us concedeixo la llibertat, però la partida encara no s'ha acabat, gals. Ens tornarem a trobar. Bé, ho espero, Juli. Per tu, tatis, goitels! Avui és un gran dia. Els nostres guerrers han aconseguit una altra victòria. Visca Braracúrcix al nostre cap! Que comenci la festa. I durant tota la nit, sota el cel estrellat i la lluna lluent, els gals festegen els seus herois, vencedors dels seus enemics, gràcies a l'enginy, la màgia i la protecció dels déus.